I comencem, doncs. Bé, doncs, la sessió que tenim avui aquesta tarda és d'aspectes pràctics del concurs de creditors sobre la persona física no empresària. És la primera sessió. Us recordo que el dimecres, perdoneu, el dijous continua la segona part d'aquest webinar, igualment interessant com el d'avui. I aprofito també per dir-vos que la setmana que ve, el dilluns i el dimecres, hi ha un altre webinar sobre el concurs de creditors de persona física empresària, que ho farà també el Juan Holgado, que és el lletrat que avui ens acompanyarà aquesta tarda. Com podeu veure, és el lletrat de l'Administració de Justícia del Jutjat Mercantil de Tarragona i té molta experiència en aquest tema i estic segura que ens ho explicarà molt bé. Penso que el valor afegit d'aquest webinar és que l'hem enfocat des d'una vessant molt pràctica, per tant penso que sí que pot ser molt del vostre interès. I bé, no vull perdre-li més temps en el Joan, per tant, quan vulgueu, doncs, només us volia dir una cosa, sí. La sessió aquesta ara l'estem gravant, d'acord? Sé que alguns ens estan comentant que no s'han pogut connectar o que tenen personal al seu jutjat que voldrien haver assistit al webinari que no poden. El que us dic és que aquesta sessió s'està gravant, que després en farem difusió, estarà penjat a la intranet o al nostre web, ja us ho passarem. Per tant, el podreu visualitzar totes les persones que vulgueu, doncs es podrà tornar a visualitzar. D'acord? I també per qüestió de logística, penso que estaria bé que ara fes la presentació al Joan, però que després, si et sembla, deixem una estoneta al final de la sessió per fer preguntes i consultes via chat. Sí? Perfecte, molt bé, doncs Molt bé. endavant i moltes gràcies. Molt bé. Doncs bona tarda a tots. En primer lloc, agrair al Centre d'Estudis Jurídics de la Generalitat que hagi comptat amb mi una vegada més per impartir un seminari, aquesta vegada una mica diferent pels motius que tots sabem. I aquest agraïment faig en la persona de la Núria, que tan amablement doncs, m'ha ofert poder estar aquí i compartir una mica l'experiència, perquè això no vull que sigui o no hauria de ser una classe magistral, perquè aquí tots aprenem cada dia. Els que esteu a primera instància, imagino que els que esteu avui esteu destinats principalment als jutjats de primera instància, i aquí s'ha disparat l'interès pels concursos de persona física, sembla que això sigui d'ara, i realment això fa la reforma processal que ens va marcar o ens va introduir aquesta figura del concurs consecutiu i el benefici de l'exoneració del passiu insatisfet, el BEPI, és de 2015. Efectivament, ara, amb el canvi de la llei, ens hem posat tots a estudiar. Per tant, jo no ho tinc tot clar del tot. ¿Vale? La llei va entrar en vigor l'1 de setembre i amb aquestes estem. Portem un mes i escaig, gairebé 2 mesos d'aplicació de la llei i tenim molts dubtes tots. Tenen dubtes els magistrats, els jutges, tenim dubtes els lletrats i teniu dubtes els funcionaris, teniu dubtes raonables de què hem de fer, què ha canviat, què no ha canviat. Llavors el curs serà una miqueta, anirà una miqueta destinat a això. Evidentment, aquests webinars estan destinats o tenen una missió molt, molt concreta i és efectivament, jo no puc passar d'aquí, no puc deixar d'explicar segons quins conceptes, que potser alguns de vosaltres ja els teniu, si jo faig esment o si passo per sobre alguna cosa que jo crec que es dona per sabuda, la dono per sabuda, i no és així, no tinc cap problema de fer-m'ho saber. Al final de la classe o al final de la ponència faríem aquest torn de preguntes, per així dir-ho, i de tota manera el que sí que us vull transmetre és que teniu el meu correu electrònic al final de l'exposició, al final del Power, sobre el meu correu electrònic. Si teniu qualsevol aspecte, qualsevol problema, sí que també m'han demanat que acabem puntual a les 5:30. Jo no tinc inconvenient de que em contesteu, que em podeu contactar amb mi per via correu electrònic, plantejar algun dubte d'última hora o llavors faria més esment la classe o el proper dia, o jo us contestaria directament per correu electrònic. Si jo entenc que és una qüestió merament personal i d'ordre professional, d'acord? Llavors no tingueu problema, que estic localitzable al Jutjat Mercantil de Tarragona i en tot cas estic a volta de correu perquè pugueu contactar amb mi i doncs, exposar aquelles circumstàncies que per motius de temps, perquè clar, són 45-50 minuts d'exposició,
on indefectiblement no podem tractar tots els temes, totes les novetats, tractarem el més important, el que jo crec que és més important i amb el que crec que cada funcionari, aquell contingut mínim que cada funcionari que està en un jutjat de primera instància hauria de comptar, doncs per quan li ve el lletrat o la lletrada i li diu, escolta, ens ha arribat aquesta comunicació del notari, com a mínim que no tinguem aquell o no tingueu aquell ensurt que tots hem tingut la primera vegada que tramitem un procediment. I sí que és cert que també us dic que amb la crisi derivada de tota la matèria derivada del Covid, doncs les coses no pinten bé, les circumstàncies no pinten bé. Els jutjats mercantils ho tenim molt magre i els jutjats de primera instància també, perquè moltes persones d'aquestes que estan ara mateix en situació d'ERTO, doncs malauradament moltes famílies acabaran presentant el concurs de persona física que a vosaltres us toca tramitar les persones físiques no empresàries. El proper dia ja veurem quins són els criteris per determinar si el concurs és de primera instància o és de jutjat mercantil, si ens el podeu rebotar als mercantils o si nosaltres podem mirar d'enviar el concurs de la persona física a jutjat de primera instància. Ja us dic que normalment als jutjats mercantils no fiquem el paraigües, eh? Perquè jo parteixo de la base, això sempre ho dic, sempre que tinc l'oportunitat ho dic, per a mi, haver que el legislador traspassés la competència dels procediments de persona física, de concurs de persona física, als jutjats de primera instància, no em va agradar. Jo entenc que va ser un error. Per què? Doncs perquè si alguna cosa havia aconseguit la llei concursal, havia aconseguit moltes, no?, des de 2004, però si alguna cosa havia aconseguit era concentrar, tornar a concentrar al jutjat mercantil tot el coneixement del que era el món concursal. El món concursal, els que estem als jutjats mercantils, no és que siguem ni més llestos, ni més especialistes, ni res, però clar, la dinàmica i aquests conceptes dels que ja us deia abans que haurem de parlar sí o sí, doncs els tenim una mica ja per la mà. Llavors, clar, traspassar tot un procediment amb un jutjat de primera instància, i sempre fico el mateix exemple, jo porto ja 14 anys al jutjat mercantil de Tarragona. Si ara jo he de tramitar un procediment de desnonament, doncs m'ho hauré d'estudiar molt, la normativa ha canviat molt, jo fa un munt d'anys des que estava en posta que no faig desnonaments, per tant, m'ho hauré d'estudiar. I clar, vosaltres teniu aquesta problemàtica, doncs que ara sí que és cert que heu anat fent algun concurs de persona física, jo que parlo amb molts funcionaris em diuen, doncs, bueno, jo he tramitat un, n'he tramitat dos, però el cert és que ara aquesta situació canviarà. I canviarà pitjor. I llavors tothom que està en un jutjat de primera instància com a mínim ha de tenir aquests conceptes bàsics que són els que introduirem amb aquesta sessió d'avui. D'acord? Per tant, fet aquest petit excursus, que jo crec que és necessari, ara toca parlar, bueno, del canvi legislatiu essencial que hem tingut amb aquests darrers mesos tan complicats per totes bandes. Estic llegint aquí l'Abel que em diu que sí, que no hi ha cap tipus de formació als jutjats de primera instància. És veritat normalment aquests canvis legislatius ens agafen tal i com anem. Si tinguéssim el jutjat net d'escrits pendents, net de procediments, doncs es podria dedicar una mica més de temps a la formació in situ. Jo procuro fer, al meu jutjat, procuro fer tota la formació que puc perquè al final és el que això redunda en la qualitat del servei i en la comoditat en la que presteu vosaltres el servei, perquè si sabeu de què va, aquí no em preocupa tant que avui sortiu d'aquí o el proper dia sortiu d'aquí sabent quants dies, quins són els terminis concrets, perquè hi ha terminis que s'han de saber i terminis que estan a la llei, això va de més a més, però el més important, penso jo, sota la meva experiència i després d'haver fet més d'un curs d'aquesta índole, el problema és que no teniu els conceptes clars, no teniu el procediment i llavors, clar, com que no s'entén la figura, no s'entén per què estem treballant, no s'entén que és la primera vegada que un sent el BEPI, no sap si és un personatge de fictici, de dibuixos animats o què és, perquè li agafa una mica així. Després ja quan comencem a veure què és el benefici, que és un benefici, l'exoneració del passiu insatisfet. Aquí hi ha quatre conceptes molt importants que s'han de tenir per la mà si volem entendre, com a mínim, per què es crea el concurs consecutiu de què? Hem de saber que el concurs és consecutiu
d'alguna cosa que passa fora del jutjat, que és l'acord extra o l'intent d'acord extrajudicial de pagaments, que haureu vist que us arriba un paper de la notaria, un escrit de la notaria on es diu el notari que s'ha designat mediador, tot aquest mundillo, tota aquesta sèrie de conceptes ens agafen de nou i ens poden arribar a agobiar, jo ho entenc, jo atenc moltes trucades de companys i entenc la preocupació que hi ha perquè no per la norma. La norma sí que és cert que ara ho veurem, hem guanyat molt amb la redacció del text refós, perquè abans hi havia uns articles que eren molt llargs amb la regulació del concurs consecutiu, però ara hem guanyat. La llei s'ha redactat d'una altra manera, és molt més legible, molt més intel·ligible, però clar, si el que us deia, si no tenim els conceptes clars, si no sabem per què estem treballant i és que al final, bàsicament, amb el vostre procediment, com els meus concursos de persona física empresària o no empresària, estem treballant perquè al final el deutor, la concursada, aquella persona que té una llosa a sobre, que té un munt de diners, que deu un munt de diners, si no se li dona l'oportunitat de tirar endavant amb la remissió, amb el perdó d'aquest passiu que té a sobre, difícilment pot tirar endavant. Això té podríem estar parlant d'aquest concepte, podríem estar parlant tota l'hora d'avui, no és la missió del webinar, però hem de tenir clar que la nostra funció és aquesta, que el particular, que la concursada, que el nostre deutor arribi a obtenir l'exoneració del passiu insatisfet sempre que tingui i revesteixi, sempre que tingui els requisits que diu la llei. No és fàcil obtenir la remissió del passiu insatisfet. Per què? Doncs perquè si no, tothom estaríem vivint amb un xalet a la muntanya, si sou de muntanya, a la platja, amb un apartament d'aquells de 200 metres, deixaríem de pagar i anxes Castilla. Llavors, aquesta no és la missió del benefici d'exoneració del passiu insatisfet. S'ha de mirar i la llei acota molt bé quin és el procediment que tenim i quin és el contingut d'aquesta exoneració del passiu. Per tant, aquesta seria la manera que tindríem de veure, donar-li una mica de sentit a la nostra feina i saber per què fem les coses, d'acord? Per tant, això és una mica el que anirem veient aquests dies. Si vaig massa ràpid o si teniu algun dubte, ja us dic, si us plau, per racionalitzar el més possible el temps, doncs feu els comentaris al final i que no s'amoïni que ningú quedarà sense resposta. Si no responem a totes les qüestions avui, si us plau, feu-me un correu electrònic i jo em comprometo personalment aquí davant de tots vosaltres a contestar-vos, d'acord? Molt bé. Per si no teníem problemes, ja la reforma concursal venia ja de molt de temps. Són anys que s'estava estudiant una reforma a fons de la llei concursal. Perquè, com diu el preàmbulo, si mireu el preàmbulo del text refós, comença com en un lugar de la Mancha, con frases míticas, ¿no? Aquelles de en un lugar de la Mancha, de cuyo nombre no quiero acordarme, doncs la llei comença dient que la història de la llei concursal és la història de les seves reformes. Jo ja ni recordo les vegades que he tachat, que he ficat pòsits, que he ficat fotocòpies a sobre de la meva llei en paper. Ara ja gairebé anem, jo soc encara de la vella escola i tinc la meva llei aquí en paper, però bueno, jo ja no guanyava per lleis. Llavors, després de molt de batallar, aquest reforç, que és fruit de l'estudi de molt de temps, fruit d'incorporar a la normativa interpretacions, aquestes interpretacions que feia correctores, que en deien correctores de la llei concursal per part dels tribunals i les audiències, aquests criteris s'han anat incorporant progressivament per donar una mica més de practicitat i perquè l'operador jurídic, en definitiva, vosaltres i jo, i per supòs els advocats, tinguin més clar el que han de fer. A nosaltres ens agafa una mica, ja us dic, per sorpresa, perquè no des d'avui, sinó des de 2015, heu tingut temps per ficar-vos al dia. Qui més qui menys haureu tramitat un concurs de persona física o haureu sentit, si vosaltres no porteu concurs de persona física, que el vostre company maleïa el concurs de persona física i l'hora en què li va tocar, en què el lletrat o la lletrada li va atribuir el coneixement d'aquell assumpte i la tramitació d'aquell assumpte. D'acord? Amb aquesta tessitura, per si no tinguéssim prou problemes, la llei entra en vigor, quan entra en vigor, es publica al BOE i entra en vigor el dia 1 de setembre. Veníem ja d'aquesta situació complicada des del gener, febrer, març fins al confinament al mes d'abril i llavors comencen a sortir normes per adaptar la normativa. Ja sabeu que en principi la normativa hauria d'anar
per endavant de la realitat social i sempre és al revés, la realitat social, i més en aquest cas d'una cosa tan sobtada com el coronavirus, es comencen a produir normes, donar normes, es comença a legislar d'una manera pues, molt ràpida. La manera més ràpida és el decret llei, després la convalidació, els decrets d'urgència. Llavors teníem moltíssima normativa que en dèiem Covid, per això, per entendre'ns tots, parlem de la normativa Covid, i la normativa Covid ens afecta a tots els jutjats i en concret hi ha una sèrie de a la llei aquesta, a la llei 3/2020 de mesures processals i organitzatives a l'àmbit de l'administració de justícia. Si la voleu mirar, això és una mena de resum amb el que més us pot afectar els que esteu a primera instància i el que estem a mercantil. Per què? Perquè parla de la presentació del concurs, una sèrie de pauses a la, o de terminis de gràcia per tal d'intentar donar una resposta el més acurada possible i durant el més temps possible estirar la norma. Llavors, penseu que aquesta norma, aquestes normes del Covid es solapen al temps amb l'entrada en vigor de la llei concursal. D'acord? Ara veurem que hi ha preceptes que estaran en vigor fins a unes certes dates i després passarem, quan acabi aquesta norma especial, per així dir-ho, del Covid, doncs continuarem amb la norma, amb el que diu els preceptes del text refós de la llei concursal, d'acord? Per tant, molt ràpidament, en què us afecta i us afecta de manera relativa? Com a mínim que sapigueu que no tenim el concurs de creditors, segons aquesta llei que jo li dic de la normativa Covid, que es coneix vulgarment o al foro, ara mateix no hi ha obligació legal de presentar el concurs. El concurs diu la llei concursal que s'ha de presentar dins dels 2 mesos següents a que el deutor coneix la seva situació d'insolvència actual. Aquesta norma ara mateix està, diríem, entre moltes cometes, està derogada, està exonerada per aquest precepte, d'acord? De tal manera que la persona, fins al 31 de desembre d'aquest any, no hi ha l'obligació legal de presentar el concurs. Qui us està presentant concursos, esteu rebent concursos de persona física, i tant. Qui els presenta és perquè es presenta voluntàriament. No hi ha l'obligació legal. Això també té implicacions al jutjat mercantil, amb les societats. Per tant, mirar de capitalitzar, mirar que puguin tirar endavant i al final puguin veure si van, poden anar a conveni, que difícilment ho tenim, malauradament, o si van a liquidació. Per tant, s'està guanyant una mica de temps. També, i això no us afecta tant, perquè al concurs de persona física el necessari és una figura més desconeguda, ara mateix no es podrien presentar concursos necessaris. Val? Després veurem quin és un dels efectes que té l'antic article 5 bis, els articles 583 i següents de la nova denominació. D'acord? Per tant, però que sapigueu que hi ha unes normes que ara mateix estan modificant, estan interferint sobre el normal funcionament de la llei, del normal contingut de la llei concursal. Això s'ha de tenir clar perquè hi ha una sèrie de dates. No em preocupa que aquestes dates us les apunteu ni prengueu apunts, ho teniu tot aquí, teniu el power i teniu la llei. Però com a mínim que sapiguem on estem i en quins paràmetres ens estem movent, d'acord? La legislació, la normativa purament que es va decretar des de mig del confinament donava una, pel que fa a les liquidacions, per exemple, donava una preeminència a alguna cosa que a nosaltres, al jutjat, ens venia molt bé egoístament. Si havíem de fer una liquidació i s'havien de subhastar finques, la subhasta, la normativa aquesta que no ha estat reconeguda del tot per la llei 3/20, deia que totes les subhastes serien extrajudicials. Totes les liquidacions serien extrajudicials. Imagineu quan heu de convocar una subhasta i heu d'introduir al portal del BOE, heu d'introduir una finca, doncs no té més problema, però quan heu d'introduir 74 o 80, que això ho hem patit, mai millor dit, al meu jutjat, doncs és un problema, perquè bueno, heu de parar de tramitar, heu de fer tot, i esteu només a introduir dades a la subhasta o al portal del BOE. Per tant, aquest problema ara encara el tenim, però una mica menys, o menys greu, perquè hi ha molta més màniga ampla a que que el jutge pugui acordar, sempre a petició i vistes totes les parts i les al·legacions de totes les parts i el parer de l'administrador concursal, pugui acordar encara aquesta subhasta o aquesta liquidació de caràcter extrajudicial. D'acord? Això és una mesura que ens va molt bé i que podríem tirar endavant i que jo crec que hauria de quallar una vegada passi tota aquesta legislació d'alarma, per així dir-ho.
També hi ha normes per facilitar els convenis, hi ha normes perquè les empreses que estan en conveni, això no us afecta a vosaltres perquè ho sapigueu, si està donant més marge perquè no hagin d'incomplir el conveni ara mateix, ja hagin de presentar la liquidació, és a dir, que se'ls dona una oportunitat més, d'acord, per tirar endavant, sempre amb la tessitura aquesta de que sigui amb un univers, amb aquest univers advers que tenim ara mateix, que les empreses i les persones físiques puguin tirar, es puguin anar finançant, es puguin anar recol·locant i realment només acabi en concurs de creditors qui no tingui més remei. Això ens afecta perquè si es facilita el caràcter extrajudicial o el caràcter prejudicial dels procediments i no ens arribessin concursos de creditors, doncs mira, molt millor. Encara podríem dir que el sistema està funcionant. Malauradament, ja us dic que tots els intents d'extrajudicialitzar tant el concurs, tots els procediments acaben malauradament al nostre jutjat, al jutjat mercantil o al vostre jutjat per a les persones físiques no empresàries, d'acord? Per últim, tenim, i també us he de dir que la normativa, aquesta normativa Covid, aquesta llei 3/2020, també ens dona una sèrie de pautes i una sèrie de... ens dona una empenta als jutjats. Jo no sé si coneixedors de la situació en la que estem o no, perquè clar, sempre ja sabeu que el legislador té aquella dèria de, bueno, anem a tramitar més ràpid. Com tramitem més ràpid? Reduïm terminis, no? Ja sabeu que la solució lògica no és la reducció de terminis, sinó que estan amb mesures d'una altra índole, més personal, d'acord? Per tant, l'únic que ens recomana, l'únic que ens obliga a aquesta normativa és a que intentem anar una mica més ràpid. Jo ja sé que quan demanem celeritat i quan el legislador demana celeritat hauria d'haver un coneixement de com s'està treballant en els jutjats, de la càrrega de feina que tenim, però clar, evidentment, com que estem treballant, i per això estem treballant, perquè les coses funcionin, hem d'anar endavant amb aquest article. Aquest article ens està dient quin és el vostre motiu, quina és la vostra raó de ser quan tramiteu un concurs de persona física, d'acord? I és que el concurs consecutiu de persona natural, primer en insolvència actual, que no tingui massa activa, val? Que vol dir que no té res, és que potser té un vehicle de fa 25 anys i té una nòmina o una pensió de 520 euros. Això al jutjat és no tenir res, d'acord? Després ja parlaríem si tenim vivenda, si no tenim vivenda, si les vivendes estan hipotecades, si no, si estan lliures de càrregues, si tenim comptes corrents, si tenim vehicles, vale? Tot això ja ho veuríem. Però la vostra missió és que aquesta persona, que és persona natural, insolvència actual, que no té massa activa ni possibilitat de plantejar un pla de pagaments perquè no té res amb què pagar, o el que té és manifestament insuficient, quan el concurs ha iniciat pel mediador, tenim una llista provisional, s'ha qualificat de manera fortuita, això ho veurem el proper dia, el tema de la qualificació, si s'insta, si no, val? I aquella persona no té béns, aquell concurs hauria de passar a sobre de tot. Per què? Doncs perquè aquella persona, el que ens interessa és que se li declari el concurs el més aviat possible, que se li conclogui el més aviat possible i que li concedim el benefici d'accionació del passiu insatisfet el més aviat possible. Perquè si no estem fent la pilota cada vegada més gran. Això ja us dic, que aquesta és una menció que ens fa el legislador, tenim l'obligació de complir la llei, però efectivament, quan volem complir la llei, tenim el problema de que ens trobem copats de feina, no podem donar, com aquest, segurament tenim 50 casos. Llavors, que sapigueu que a l'ordre d'establir les prioritats, i això és cosa del vostre lletrat o lletrada, aquests concursos que tenen totes aquestes circumstàncies haurien de passar endavant, haurien de tirar endavant per tal de, que no diré jo, que en 2 mesos o en 3 mesos això es pugui tramitar, però que la cosa tiri endavant, d'acord, de la manera més àgil i més ràpida possible. Ja us dic que sóc conscient, estic amb un jutjat amb una càrrega de feina important i demanar celeritat és complicat quan ja anem tots molt, molt al límit, va? Però com a mínim que sapigueu que estem obligats per la llei, si més no, a provar de fer-ho, d'acord? Què més tenim de tramitació preferent? Les sol·licituds de BEPI. Les sol·licituds de BEPI, de benefici d'exoneració del passiu insatisfet, han de ser de tramitació preferent. Hauríem d'anar molt més ràpid, hauríem de deixar, i això ja us dic, a criteri del vostre lletrat o lletrada, hauríem de deixar de banda altres temes perquè les peticions de BEPI vagin més ràpid. Per què? No per res important, no per res val a dir, sinó perquè aquesta persona aconsegueixi el BEPI, li perdonem totalment o una part dels deutes,
que és una part, el proper dia ja veurem què es perdona amb el benefici d'exoneració, i que pugui tirar amb la seva vida ordinària, i si té un pla de pagaments, que també veurem el proper dia el que és, d'aquí 5 anys doncs veiem si aquella persona ha pogut complir o si no ha pogut complir amb el pla de pagaments. Però de moment ja li estem donant una mica d'oxigen perquè pugui tirar endavant, d'acord? Això us estic avançant conceptes que veurem el proper dia. I per últim, també hi ha una norma. Abans sabeu que us enviava el notari, us enviava i us deia aquell ofici que envia el notari, us deia: no hem pogut designar, no s'ha designat mediador perquè ningú n'ha acceptat. Al final li presento jo que aquello no estava clar, ho deia la llei, que el notari podia presentar també es podia presentar la sol·licitud de concurs consecutiu, i ho teníem tot al cap, no sabíem, ens fèiem un lío. Què passa? Què passa? Que no ens accepten els mediadors. Doncs realment és un problema, un dels principals problemes que té la mediació, l'acord extrajudicial de pagaments, fora, que ja us dic que està tramitat fora del jutjat, és que no tenim hi ha unes llistes de mediadors, però com que normalment això no es cobra, està mal retribuït i normalment no es cobra perquè no hi ha actiu per pagar, doncs hi ha molta gent. Igual que hi ha molta gent que no accepta, també he de dir, estaria malament no dir-ho, que hi ha moltíssima gent que sí que accepta, que és molt professional i que posa per endavant el benefici de la persona, del seu client, que el benefici propi del poc, que normalment és poc, que pugui cobrar per la tramitació d'un acord extrajudicial de pagaments i després el consecutiu al jutjat, d'acord? Per tant, que sapigueu que ara aquesta norma, i això no ho diu el text refós, amb dos intents de nomenament tindrem per intentar l'acord extrajudicial de pagaments, perquè això li tindrà uns efectes molt positius al deutor quan parlem del concurs consecutiu, que això ho veurem el proper dia. Això ho passem per sobre perquè això era una mica de com està regulat tot. Aquí ho teniu tot. No s'amoïneu perquè estic veient per aquí que algú pregunta si podrà tenir el PowerPoint. Ja faríem, ja faríem la, buscaríem la manera de fer la distribució, o si podeu tornar a veure la gravació, doncs teniu aquí tots els articles. En definitiva, això és la llei una mica més extractada per poder parlar amb una mica més de claredat avui. D'acord? Molt bé. Passem a la següent vessant. La llei concursal ens fa una distinció. La llei concursal nova, penseu que passem d'una regulació de 242 i escaig articles, dic perquè hi havia articles bis, de 242 articles passem a 752, llavors ja s'ha estirat molt la norma. Això ens va bé per llegir la llei millor, però també i ens facilita sobretot quan busques una institució, per exemple, el 5 bis, que eren dos articles o un article i mig. Ara tenim 7 o 8 articles, d'acord? Se'ns ha fet tot molt més fàcil. Per tant, val la pena parar un moment, llegir tot l'article sencer, no només. Jo ja sé que això és complicat, perquè anem com anem, però quan us arribi un assumpte, mireu d'estar amb la llei al costat. No hi ha una altra. Ja us dic, no hi ha una altra, perquè aquí estem tot el dia amb la llei i tot el dia aprenent. Això és molt nou, ja us ens hem de ficar les piles tots, perdoneu l'expressió col·loquial, però això suposa un esforç per qui ho vol fer bé, suposa un esforç de motivació, de dir: bueno, jo estic treballant, he de tramitar això, igual que sé com es tramita un desnonament, jo he de saber com es tramita un concurs de creditors. Ara el tinc endavant i, bueno, si podeu trobar una estona a la nit o a la tarda, l'estona que tingueu lliure, una mica d'estudi, ja us dic jo trobo que és imprescindible si volem fer la feina bé i treballar de forma seriosa, d'acord? L'article 5 bis, per això us deia, ara se'ns ha regulat, per un costat tenim el títol primer de la llei, tenim el concurs de creditors, i al títol segon tenim tota la legislació preconcursal. I de legislació preconcursal tothom n'havia sentit a parlar, segurament no descobreixo el món, de l'article 5 bis de la llei concursal. Resulta que ara que tothom sap què és l'article 5 bis, va el legislador i ens el canvia del lloc, no? Ens fica 500 i pico articles entremig. Llavors ara ja no parlem d'article 5 bis, sinó que hem de parlar de la declaració, que ja veureu que això el primer dia ja ho va canviar l'EJCAT, ja no ens arriben 5 bis, sinó que ens arriben declaracions preconcursals, peticions, declaracions preconcursals. Per tant, l'article 5 bis ha passat a ser el 583 i tota una sèrie de 6 o 7 articles que van darrere, molt ben estructurats. Ja us dic que us recomano la lectura, més enllà del que veiem avui. Qui demana, quines són les... Clar, l'article 5 bis, això era un mecanisme que estava abans previst per persona física i persona jurídica.
No s'han fet tots els ajustos, però a vosaltres el que us interessa saber és que aquell ofici que us arriba del notari, que ara veurem com se genera i com se gestiona, ens ve perquè el deutor ha anat a demanar-li al notari la cuesta judicial de pagaments. Aquella cuesta judicial de pagaments, que és una mena, perquè ho entenguem tots, de mini concurs que es celebra a la notaria, perquè, doncs perquè tenim el deutor, si tenim a tots els... Hi ha una llista de creditors, hi ha una llista de l'actiu, tenim un mediador concursal, que després serà administrador concursal, i allà a la notaria es celebra com una mena, s'intenta arribar amb una mena d'acord, l'acord extrajudicial, per això, de pagaments. Per què? Doncs perquè mirem de si la persona té actiu i pot respondre amb els seus béns, de citar segons quins creditors, perquè vinguin a la notaria i ens signin ja davant del notari un acord extrajudicial de pagaments. Si això ens passés, ens toca la loteria, perquè aquell assumpte ja no arriba ordinàriament al jutjat. Ja es queda a la notaria, s'executa aquell acord i només en cas d'incompliment ens arribaria al jutjat. Què passa? Que quants acords de... quantes actes, quantes escritures públiques d'acord extrajudicial de pagaments us han arribat al jutjat? Jo, per la meva experiència, al jutjat de Castelló de Tarragona, puc dir que no n'ha arribat cap. Jo, al jutjat, no m'han comunicat mai un notari de la província de Tarragona, perquè jo soc jutjat provincial, no m'han comunicat mai que haguem vist que hagi hagut un acord a la província de Tarragona. Per tant, jo, si vosaltres teniu aquesta experiència, doncs molt bé, perquè per mi és com veure un unicornio, val? No, jo no n'he vist cap encara. Per tant, una vegada s'ha anat al notari, una vegada hem acudit al notari, han acudit al notari el deutor i ha instat el procediment aquest de mediació, aquest procediment, la maquinària es posa en marxa, després ho veurem, al final veurem com és aquesta, què es fa a la notaria, perquè també ho sapigués, jo crec que s'ha de saber, i el notari, una vegada ha ficat en marxa aquell mecanisme i ha designat, perquè li ha acceptat un mediador, ens fa arribar aquell ofici, normalment amb una còpia de la designació i de l'acceptació per part del mediador, i aquí venia el primer problema, no? Quan va canviar la llei, bueno, què fem? Amb això què faig, no? Doncs aquí es van modificar les normes de repartiment, ara normalment qui té el jutjat al qui li toca, si sou jutjats unipersonals no hi ha problema, perquè sou com jo, Juan Palomo, jo me lo hizo, jo me lo como, però si no, això ha d'anar a repartiment, i a les normes de repartiment de cada partit normalment diuen que per antecedents al jutjat que li ha tocat aquella comunicació de preconcursal, aquella fitxa del notari, aquell acte on es diu que s'ha designat mediador, després serà qui coneixerà si hi ha concurs consecutiu, d'acord? Què hem de fer? Per anar a lo pràctic, què hem de fer amb aquest ofici? L'únic que podem fer, que ja ho fèiem amb la normativa antiga i amb la normativa nova, ho hem de fer igual, és posar un decret, això sí que és resolució, aquesta resolució és del lletrat, això amb la normativa antiga, discutíem si havia de ser decret, si podia ser una mera diligència, val? Al final el foro van ficar sempre decret i ja fiquem un decret de l'article 5 bis. Quins problemes tenim amb aquest decret de l'article 5 bis? El decret de l'article 5 bis no diu res més que s'ha comunicat per part del notari la mediació i que es generen tota una sèrie d'efectes que són uns efectes que no fan res més que avançar la declaració del concurs. Abans es produïen una sèrie d'efectes més limitats de l'article 5 bis i ara amb el 583 i següents i el decret de l'article 585, que teniu, ja us dic, teniu el contingut a la llei, el que es fa és generar una confiança, generar un fumus boni iuris de que aquella persona pràcticament acabarà el concurs de creditors, i el que estem fent és anticipant amb els jutjats, amb els altres jutjats de primera instància, que aquella persona pues, ja està, és crònica gairebé d'una mort anunciada, val? Ja sabem que està amb aquesta declaració preconcursal i que d'aquí una sèrie de mesos, més aviat que més tard, ens arribarà el concurs consecutiu, perquè ja dic que, malauradament, la cosa de justícia de pagaments a la notaria no hi ha acord, d'acord? La finalitat seria, per tant, com teníeu aquí, la d'obtenir un acord de justícia de pagaments, ja us dic que aquesta finalitat, el 99,99% de les vegades, per la meva experiència professional, ojo, aquí a Tarragona,
fracassa. Jo no sé a Barcelona, que coneixen de més concursos, i això va d'una altra manera, però ja us dic que jo aquí a Tarragona no n'he vist cap. Quin és el jutjat competent? El jutjat competent al que es farà la comunicació, el deganat ho farà un repartiment, i amb aquell repartiment ens tocarà, pues, amb un, a l'agraciado, jutjat de primera instància número 6 de Reus o el número 3 de Vic, o qui sigui, d'acord? Amb aquest decret de l'article 585, que això ha d'anar al registre públic concursal, i després, amb aquest, quina és la xitxa, quina és la finalitat d'aquest decret? Doncs que desplegui, que desenvolupin tota la sèrie d'efectes que veurem ara a la següent diapositiva. Normalment el que li interessa al deutor és que se li paralitzin les execucions, això ho diu la llei. Escolti, presentat el concurs, se paralitzen totes les execucions, no es poden admetre noves execucions. Això que era un efecte que es dona al concurs, també la llei diu s'avançarà aquest efecte al decret de l'article abans 5 bis, actual decret de l'article 585. Val? Llavors, amb aquest, una vegada hem dictat aquest decret, val, que teniu de model, i tampoc no té cap misteri, a l'EJCAT, tenim una sèrie de problemes, i aquests problemes els heu vist tots. Aquí m'he fet una anotació dels problemes més variats. A veure, per exemple, quan us presentaven un article 5 bis o us portaven el decret d'un jutjat mercantil, per exemple, que jo havia dictat, o el jutjat mercantil de Tarragona, o el mercantil nou de Barcelona, qui sigui, havia dictat un decret del 5 bis, què falla amb les meves execucions? Què passa amb les meves execucions? Tinc un problema, perquè clar, perquè jo tinc execucions contra aquell, l'executat, la concursada, és executada. Què passa amb aquelles execucions? Aquelles execucions, sí o sí, s'han de suspendre. Ja, aquí ja no entrem a mirar si els béns són necessaris, que això també ho heu preguntat segurament més d'una vegada. Li heu preguntat al jutjat mercantil si els béns seran necessaris o no eren necessaris per continuar l'activitat. O sigui, tenim una sèrie de problemàtiques. Problemàtica típica i tòpica. Em presenten un article 585, l'antic 5 bis, la concursada. Tenim diners al compte de dipòsits. Aquests diners els tenim embargats de fa 2 mesos. La declaració de l'article 5 bis és de fa 2 setmanes. Què falla amb aquests diners? Evidentment, la vostra executant us presentarà un escrit, farà gairebé, amenaçarà amb ficar-vos una queixa perquè vol aquells diners, perquè són d'abans del concurs. Una vegada s'ha declarat el concurs, una vegada se despeguen els efectes de l'article 585 en connexió amb els articles del concurs i suspenem l'execució, la suspensió de l'execució vol dir que suspenem tot el procediment. Si suspenem tot el procediment, l'entrega material de diners, l'extensió per part d'una transferència, per part del lletrat de l'Administració de Justícia, seria vulnerar aquesta suspensió. Per tant, tota entrega material de diners està prohibida. Aquells diners ja són, passen a ser i seran, de fet, seran diners de la massa activa del concurs. Per tant, això que és un problema molt, molt freqüent, és motiu sempre de consulta. Tinc diners embargats d'abans del concurs. Són, els hi dono a l'executant, el principi de la part conditio creditorum prohibeix aquesta mena d'actes singulars. Jo entenc que és una mala jugada per l'executant, que sap que hi havia diners al compte de dipòsits que no serien entregat i que ara ja no li donarem, però malauradament la llei és així, llavors no podem estar per sobre de la llei. Això ja us dic que no tingueu cap problema. De la mateixa manera, quan sou vosaltres els qui teniu la declaració del 580, el decret del 585, moltes vegades us vindran i us dirà la part, la concursada, la deudora, us dirà: si us plau, és que no em suspenen les execucions. Demano que s'exhorte al juzgado para que, y se le conmine para que se le suspenda la ejecución, se suspenguin totes les execucions. Jo, particularment, soc de l'opinió que no s'ha d'entrar en aquesta dinàmica, no hem d'estar, si no, també penseu que no farem una altra cosa, que enviar exhorts, que enviar oficis, que recordar-hi als jutjats. Això és feina de la concursada. I si realment la concursada us acredita que no li estan paralitzant, no hi ha pel decret, sinó perquè ho diu la llei concursal, que no li estan paralitzant, llavors és quan sí que ha de demanar l'auxili judicial. Si no, ja us dic que amb el concurs no fareu res més, el normal és que es paralitzin, s'aturin les execucions. Però sempre hi ha aquell jutjat díscolo, pues, que ens tira pel carrer del mig i tira endavant. Efectivament, l'executant no li dirà res perquè l'executant ja li va bé. L'executant sap que hi ha concurs de creditors, però l'executat calla.
perquè si cobra, després, bueno, a lo millor es decreta la nul·litat d'actuacions, que jo crec que és el que tocaria aquí, val? Llavors, no entreu en aquestes dinàmiques. És feina de la concursada anar dient a cada jutjat que està en situació de preconcurs, que això de preconcurs no ho trobareu a la llei enlloc, però és com es coneix vulgarment aquest procediment de l'article, l'exarticle 5 bis, actual article 585, d'acord? I, per últim, una vegada, i això sí que és una norma, el termini general per presentar el concurs són 3 mesos, una vegada i 3 més un de gràcia, amb els concursos de persona física, aquest termini de 2 mesos, de 3 mesos s'ha retallat a 2 mesos. Això sí que seria una novetat del text refós. I per últim, ja m'he avançat, aquí ja us he dit quins eren els problemes principals i quins eren els efectes. Un dels efectes és aquesta ampliació que dèiem de 2 mesos per presentar el concurs, més un de gràcia, tot aquell mes següent podem presentar encara el concurs de creditors dins de termini, val? Que no ens podríem ficar, i això va més pels concursos de la persona a primeres instàncies, jo no he vist cap concurs necessari, val? Però mentre estem amb aquesta declaració de l'article 585, no ens podem presentar un concurs necessari. I per últim, aquests són els efectes, l'efecte més important, que és el de la paralització de les execucions de títol judicial o extrajudicial durant 2 mesos, des del decret, la paralització de les garanties reals en 3 mesos des del decret, i que aquesta història de l'article, tot aquest assumpte de la paralització d'execucions, no afecta, com moltes coses a la vida, no afecta als crèdits públics. Això ho veurem el proper dia amb el concurs consecutiu i el BEPI, què passa amb el crèdit públic i no passa perquè això és un tema que està sotmès a debat. D'acord? Molt bé. I ara ja gairebé anem, ja estic en tiempo de descuento, amb el símil futbolístic. Però passem a l'última part, que la farem molt breu, perquè jo penso que s'ha d'explicar què passa a la notaria, perquè esteu treballant en un concurs consecutiu i, com a mínim, per culturilla jurídica, heu de saber aquest concurs per què és consecutiu. Està clar, consecutiu de què? Conseqüència de què? Doncs conseqüència de l'intent del deutor d'obtenir un acord extrajudicial de pagaments. Per tant, això, aquest títol tan poètic que li he donat a aquesta diapositiva, el llarg camí al benefici d'exoneració del passiu insatisfet, ens mostra que no és fàcil, no és fàcil obtenir el BEPI. Llavors, si algú de vosaltres està pensant en vivir a lo grande i després demanar el BEPI, ojo, perquè pot sortir el tiro por la culata, malament. No, aquesta no és la bona tessitura. Hem de passar, primer, per l'acord extrajudicial de pagaments, que seguidament el veiem. Si, com el 99% de les vegades passa, fracassa el concurs de, perdó, l'acord extrajudicial de pagaments a la notaria, hem de tirar endavant amb un concurs consecutiu, que aquí és on entreu vosaltres, estrelles de la tramitació, val? A tirar endavant el procediment, a veure si què és l'informe provisional, què textos definitius, el pla de liquidació, però si no tinc béns, el pla de liquidació me diu que no hi ha pla de liquidació, val? Tota una sèrie de dubtes que mirarem de satisfer el proper dia. I per últim, com a última part, com a colofó d'aquest procediment, la finalitat de la vostra feina és que aquell senyor, aquella senyora, aquella persona física que no és empresària, tingui l'exoneració, accedeixi a l'exoneració del passiu insatisfet, d'acord? Aquest seria l'íter processal. I ara mateix passem ja a veure què és l'acord extrajudicial de pagaments i ho veurem molt ràpidament i ho entendreu perquè això no té cap misteri. El concepte és aquella petició, ja ho teniu aquí, de nomenament d'un mediador per assolir un acord fora del jutjat, per això és extrajudicial. Aquest acord extrajudicial, quan són persones físiques no empresàries, s'ha atribuït als notaris. Quan són persones físiques empresàries, perquè també hi ha persones jurídiques que poden intentar fer l'acord extrajudicial de pagaments, i les persones físiques empresàries, els autònoms, per entendre'ns, poden anar o han d'anar, efectivament, o bé a una cambra de comerç o han d'anar, les normes generals, que vagin al registre mercantil. Per tant, la vostra competència ve, al no ser persones físiques no empresàries, us arriba sempre en l'ofici aquest procediment extrajudicial, aquest intent d'acord extrajudicial, sempre, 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 es verificarà a la notaria. Quins són els pressupòsits? Doncs, efectivament, la insolvència, que aquesta persona no hagi estat declarada en concurs, perquè si no, no té cap misteri. I això és molt important també, que el passiu inicial no sigui superior a 5 milions d'euros. Direu, bueno, 5 milions d'euros són molts diners. Sí, però és que hi ha gent que es munta unes jugades, no sé si amb la seva vida personal, això d'estirar més el braç de la màniga, no li van explicar al col·le, val? I aquesta persona no podria entrar. Podria entrar com a concurs abreujat,
però no podria entrar com a col·lectiu judicial de pagaments perquè està limitat el que és el més habitual per la meva i per la vostra experiència. Ja veieu que normalment el deutor arriba amb la hipoteca, amb el cotxe sense pagar, amb la financera del vehicle, amb la financera normalment doncs, està el cotxe a mig pagar, i després l'elenco de targetes, la del Finconsum, el CTLM, el Corte Inglés, el Consumer i totes aquelles que sabeu vosaltres millor que jo, que veiem els llistats, no? Aquesta persona és la que ha d'entrar al domicili, sempre amb una notaria del domicili del deutor, i demanar-li al notari, que per cert no cobra per aquest tràmit, no cobra, està exempt de cobrar el notari per aquest tema. Per altres temes sí que ens cobra el notari, però per aquest no ens cobra, i l'únic que cobraria, si hi ha diners, és el mediador concursal, demanar-li que ens nomeni un mediador concursal. Amb aquest inici, i el que fe, quin és el procediment? Pues ho teniu aquí, la petició del deutor, que va amb un model normalitzat, que li fa una menció de quin és l'actiu, de la llista de creditors, de les persones a les que els està de que els deu diners. Per què? Doncs per intentar que el mediador, quan prengui possessió, val? Ho teniu per aquí tot anotat, el mediador faci el que us deia abans, farà una mena de concurs, farà un informe, ja veurà què hi ha d'actiu, enviarà, citarà a tothom perquè es faci una reunió un dia i una hora a la notaria, perquè teniu els terminis, són uns terminis molt, molt, molt acotats, molt ràpids, perquè de l'altra banda tenim el termini de l'article 585, tenim aquells 2 mesos i un de gràcia per tramitar aquesta cosa judicial de pagaments i que després es pugui anar al concurs consecutiu, d'acord? Aquest seria el tema. No allargar, el procediment no es pot allargar a la notaria perquè després ha de venir el concurs consecutiu, que aquest sí que està molt apamat per la declaració de l'article 585, d'acord? Per tant, una vegada el notari ha tingut coneixement d'això, d'aquest fet, d'aquesta petició, designa el mediador fa la seva feina, i la seva feina bàsicament és aquesta que us deia. Perdó. El mediador, això em diu que se m'acaba el temps, fa una convocatòria dels creditors, fa una reunió amb els creditors. Què passa? Que qui està obligat a anar? Normalment el creditor ordinari, el creditor privilegiat, que normalment és qui té la paella pel mànec, perquè normalment l'actiu, el creditor privilegiat, és qui té una hipoteca, normalment és el banc, val? Aquests crèdits que són de caràcter privilegiat sí que tenen, sí, no estan exclosos d'anar a la reunió, perquè no estan, en principi no estarien vinculats. Per tant, clar, penseu que si no està vinculat el banc, normalment la cosa judicial de pagaments pot estar abocat al fracàs. Això no vol dir que no estiguin obligats a anar, no vol dir que no hi vagin. Hi ha molts que hi van, jo això ho sé, però ja us dic, que te vagi el banc, que te voti i que tinguis la cosa judicial de pagaments, d'això a mi me n'han explicat algun, però com un cas, vamos, que és més fàcil que toqui la loteria o l'Euromillón o la brossa de Nadal, que vingui tothom i que te facin una cosa de pagaments que després s'hagi de comunicar al jutjat, d'acord? Què passa amb la reunió? La reunió amb els creditors? Doncs que hi ha uns quòrums que no són, si pensàveu que aquí amb el 50%, si voten més a favor que en contra, això ho tenim complicat. Si hi ha, això també ho teniu a la llei, tampoc em preocupa. Si hi ha una quita, si es demana una quitança, perquè normal, què es demana allà? Normalment es demana, a la cosa de justícia de pagaments es demana una espera, es demana més temps per pagar. Jo avui no et puc pagar, et podré pagar d'aquí 4 anys, d'aquí 5 anys, i què es demana? Un perdó parcial del deute. Jo si, et dec 50, però 50 no et puc pagar, te pagaré 25 o te pagaré 10. Normalment, com que els deutors ja saben, els advocats que porten els deutors ja saben que no hi haurà acord, jo he vist propostes molt, molt, molt bèsties. Propostes de pagar a 10 anys i propostes d'exoneració del 99% del passiu. Penseu que si un passiu és de 400.000 euros i proposem deixar el pagament en 1.000 euros, això no hi ha ningú que bonament ho signi, d'acord? Llavors, no li queda una altra que anar al concurs de creditors, d'acord? Per últim, i avui ja acabo que vaig fora de temps, quan s'acaba la cobesta judicial,
Aquí és on comença la nostra feina. Si hi hagués aprovació de l'acord, cosa que ja us dic que és complicada, el notari protocolitzaria, es tindria una escritura pública amb el contingut de l'acord i aquella escritura pública seria el que valdria per fer complir aquell acord que es va assolir davant del notari, d'acord? Per últim, si no tenim acord, si no tenim acord, que és el que normalment ens passa, doncs el notari, jo crec que ja comunica que no hi ha hagut acord o directament qui ve és el mediador concursal que ens presenta el concurs consecutiu. Que això que és el que veieu, que és on comença la vostra feina. L'hem començat amb el 5 bis, amb l'article 585, amb aquell decret, i l'acabem avui a les portes de la declaració de concurs. Ens presenta una sol·licitud, una demanda, el mediador, amb el concurs consecutiu, que ara entenem per què és consecutiu, doncs perquè ja ens ve de la notaria amb tot aquell tràmit previ que s'ha generat i, per tant, aquí ja comença a la nostra responsabilitat de donar-li la celeritat oportuna, doncs perquè aquell senyor o senyora, aquell deutor, persona física no empresària, si té dret al BEPI, obtingui el BEPI amb uns terminis raonables. Ja us dic que no us puc demanar celeritat quan sé com funcionem, quan sé com estem de personal als jutjats, però això que sapigueu que és important estar sobre d'aquests assumptes i no deixar-vos al calaix, perquè era el que passava amb la llei antiga, amb la llei que regulava la quiebra abans amb el Codi de Comerç, doncs que els procediments concursals eren feos, eren los feos del jutjat, vale? Això va canviar amb la llei concursal i ara torna a passar perquè bueno, a ningú, o gairebé a ningú, ens agrada el tema, us agrada a primera instància el tema dels concursos de persona física. Per tant, us demano un plus de compromís i de responsabilitat, que ja sé que el teniu, val? Però no està malament de recordar-ho i pensar que treballem pel ciutadà i al final el nostre usuari, amb aquesta funció de servei públic que tenim, és que al vostre cas, igual que el desnonament està en que es recuperi la possessió i es cobrin les rentes per part de la part demandant, aquí la tramitació del BEPI és el que li donarà sentit a la tramitació del nostre expedient, d'acord? Llavors jo aquí deixaria l'exposició. Ara, si teniu algun dubte i el voleu fer arribar per aquí amb el chat, com és norma del webinar, doncs, si dona temps, contestarem a totes les preguntes que vagin sortint i si no dona temps, ja us dic només us demano que em reproduïu la pregunta i el proper dia jo em comprometo a contestar. Vale, el Toni, per aquí és necessària postulació? Vale, molt bé. Aquesta, la Montserrat Mora, ens pregunta si és necessària la postulació. Aquest tema estava, no l'he tret de manera intencionada perquè està d'aquella manera. Jo entenc que no es necessita procurador, l'advocat sí, l'advocat és obligatori. Però el procurador, el tema del procurador, ja sabeu, tots sabeu que quan tenim un procurador les coses són bastant més fàcils, encara que ara podem notificar el lletrat per Noticat, però obtenir el procurador ho fa tot una mica més fàcil la comunicació amb les parts. Això no podem entrar aquí, ja us dic, jo, el meu criteri és que sí, encara que això està discutit, ja jo tinc companys que diuen que entenen que s'ha derogat aquest tema de l'advocat del procurador, de la no necessitat de procurador, estava la llei de la segona oportunitat, però aquell precepte, la llei de la segona oportunitat, no ha estat derogat. Per tant, jo entenc que el procurador no és necessari. Si algú ve amb procurador, això voldrà dir que ha pogut pagar el procurador i cap problema, millor per nosaltres que vingui amb procurador. Però si no, ja us dic que ara podeu notificar per Noticat a l'advocat. La Maria Núria nos pregunta si las ejecuciones con garantía real se suspenden, las ejecuciones hipotecarias, sí. Lo que pasa es que el plazo de suspensión sería más largo, no es de 2 meses, es de 3 meses. ¿D'acord? Sí, també suspenen. Sí, el proper dia ens explicaran de qui s'ha de notificar el concurs i això també. El proper dia mirarem d'aclarir una mica el concurs consecutiu. Per què no les interessa? Perquè aquí voluntari ningú. Voluntari ningú. Jo entenc que si s'arribés a un acord abans, es podria cobrar, igual es podria cobrar alguna cosa, però és que normalment tampoc no es pot pagar. No és que no es vulgui arribar a un acord, és que és molt difícil que el deutor pugui complir l'acord, perquè en les condicions que arriba
les persones al concurs consecutiu arriben pràcticament sense res. Llavors, clar, no hi ha res a rascar, ja ho veieu vosaltres, si heu tramitat algun, que no pot ser. Llavors, clar, amb aquesta tessitura, el deutor el que li interessa és arribar al BEPI, que se li concedeixi el BEPI, que se li perdoni una part dels deutes, i si té una modalitat, li perdonarem més. Si té una modalitat menys, ho tindrà més, si és més lleu o més suau, haurà de pagar més, d'acord, i tindrà més avantatges, però al final el problema no serà tant de tramitar-ho fora del jutjat, sinó d'arribar al jutjat i tramitar l'acord extrajudicial dins del jutjat. Ja us dic, seria molt complicat ficar-nos ara a parlar dels motius que té la banca, per exemple, per no estar. De fet, ja us dic que el creditor hipotecari ni tan sols té per què anar a la notaria, però sí que tindrà el seu interès d'arribar al concurs i potser la hipoteca igual la té al dia, el deutor li està pagant al dia, d'acord? Això ja ho veurem el proper dia, mirarem de fer alguna menció en aquest tema. La Dolores es pregunta si llega la comunicación del notario con dos deudores, normalmente matrimonio, hay que separarlos independientemente cada uno. Yo això, fins ara fèiem el matrimoni individual. Això ja va també moltes vegades a criteris. Què pot complicar la tramitació d'un concurs amb dues persones? Doncs que la massa activa, o sigui, que comparteixin. Si tots els creditors són els mateixos, no hi ha problema. El problema és quan tens un actiu d'un, o sigui, perdó, creditors que són del marit i creditors que són de la dona. Llavors, clar, aquí obligatòriament ha d'haver dos informes. El més net és que vagi un concurs per una banda i que vagi el concurs per l'altra. De fet, s'estan presentant al notari concursos del marit per una banda i de la dona per l'altra. D'acord? ¿Quién es competente si el artículo 5 bis se hizo en Barcelona y el concurso lo presentan en un pueblo por cambio de domicilio? Vale, aquí está el José, es buena, aquí está pregunta. Per evitar el forum shopping vol dir que no puguem, que el deutor no pugui anar canviant de domicili, en principi, el canvi de domicili, segons la llei concursal, el canvi de domicili del deutor dels 6 mesos anteriors no es vincula. Per tant, si aquesta persona va presentar el 5 bis i s'ha canviat de domicili i ara està a Tarragona, val? Jo crec que aquell domicili, el concurs l'hauria de presentar a Barcelona, el concurs consecutiu s'hauria de presentar a Barcelona, si més no, perquè no li ha donat temps perquè passin 6 mesos, d'acord? Vale, Joan ens diu que ignorava completament l'existència del Noticat. Aquesta plataforma, això està, nosaltres ja hem fet alguna prova, l'altre dia de fet vam aconseguir fer una notificació, la vam passar pel Noticat, i és una plataforma que permet notificar tant a nosaltres, als jutjats mercantils sobretot, ens ve molt bé perquè tenim moltes persones que no estan a l'ExNet. Vosaltres teniu gairebé a tothom a l'ExNet, però nosaltres tenim economistes, tenim advocats que no estan, que no surten com a tal a l'ExNet i no es poden notificar. Per tant, el tema, l'avantatge de fer-ho per aquí és que podeu, això, parleu amb el lletrat o amb la lletrada, perquè això està, ja no sé, a nosaltres com a mínim els jutjats mercantils ja ens ho han ficat en marxa. Ignoro si les primeres instàncies, com que porteu concursal, i aquí es complica tot molt, perquè, clar, compartim eines, i si el mercantil té una eina, jo entenc que el jutjat de primera instància, que també tramita concursal com a hàndicap, també l'hauria de tenir. En los mercantiles de Barcelona no tenemos el Noticat para los abogados. Vale, pues aquí a Tarragona la talla van a hacer una prueba. Vale, ¿qué es? Para el preconcurso, el domicilio que tenemos en cuenta es el objeto de competencia, es el domicilio actual. Sí, porque es el domicili que té en compte el notari fa un judici de competència. Si una persona que té domicili a Tarragona presenta una comunicació al notari de Tortosa, el notari de Tortosa dirà que no és competent, que ha d'anar amb un notari hàbil del domicili. El domicili, si el domicili real és Tarragona, serà aquest, d'acord? Es pot presentar BEPI sense necessitat de sol·licitud de concurs consecutiu? En principi no.
Això ho podem complicar tot el que vulgueu, però en principi no. El procediment per obtenir el BEPI, i això també us dic amb moltes cometes perquè hi ha excepcions ara amb el procediment, però el que vol la llei i la via normal és que es comenci amb la col·lecta judicial de pagaments, es presenti concurs consecutiu i després es demani el benefici d'exoneració. D'acord? Si el que tens és un... Pregunta la Francisca. Si el que tens és un cotxe i el pis que pagues amb hipoteca, això és un BEPI. Et pots quedar al carrer. Bueno, no, normalment, i aquí també, això ho veurem el proper dia, i us faré 5 cèntims del que s'està discutint ara. Si és, s'està discutint, sí o sí s'ha de ficar la vivenda hipotecada al pla de liquidació, perquè imagineu que la càrrega hipotecària són 100 i el valor de la vivenda són 25. Si penseu que podem subhastar la vivenda per 25 i al banc encara se li deuen 75, no li fem un favor a ningú. Llavors, això seria, és més qüestió del proper dia. Això ho podem veure el proper dia. Quantes comunicacions fa el notari al jutjat? En principi fa una. Et fa la comunicació de la designació del mediador i després, ja no tinc clar si ens comunica també que ha fracassat el procediment. Jo aquestes no les veig. Com a mínim aquí a Tarragona jo no les veig. Després ja ens ve directament el concurs, la petició de concurs consecutiu que presenta el mediador. D'acord? Molt bé, em sap greu. Si no es designa mediador a la notaria, si no es designa mediador a la notaria, es presenta directament, presentarà la concursada, la deudora presentarà la demanda de concurs i aquella demanda de concurs també serà considerada com a concurs consecutiu. Per això que hem parlat abans, perquè no li podem perjudicar que pel fet de que no li hagi acceptat el mediador tingui un problema a ella, i per això la llei considera que si ho has intentat però no ho has pogut fer per motius aliens a la teva voluntat, doncs ho tindrem per intentat. Si el notari ha intentat designar dos mediadors i no se li han i ningú ha acceptat el càrrec per motius X, ho deixarem aquí, el teu concurs es presenta i també es tramitarà com a concurs consecutiu. D'acord? Molt bé, doncs ja us dic, si algú més té algun dubte o m'he deixat algú de contestar, li demano disculpes, però és que no tenim més temps, hem de tallar ja la sessió, d'acord? Si algú té dubtes, ja us dic, aquí teniu el meu correu electrònic, el podeu apuntar, i si no, buscant-me al directori surto pel nom. Llavors, si algú vol fer un correu, contesto a la major brevetat possible, d'acord? Si no hi ha cap novetat, ens veurem el proper...